El català de la Manxa, de Santiago Rusiñol. Fragment del tercer apartat. Cada jorn, doncs, a Can Talafuente, allà prop de les 4, es veia arribar un núvol de pols que entrava corrent a la plaça com una fera desbocada. Així que el núvol s'aclaria, es veia eixir de la pols una capsa amb rodes, tan blanca, tan trontollosa i agombolada, que a no ser que ja tothom sabia que era la diligència, n'hi havia per esparverar-se. Ningú en feia esment, ni la veia, i haurien tingut de veure-la. Aquell cotxe, o lo que fos, era l'únic llaç d'unió de Can Talafuente amb el món. El cordón umbilical, com deia l'administrador, que venia de les metròpolis en aquelles terres, tan poc metròpolis o el telègraf sense fils. Aquell cordon portava unes rodes que es pot ben dir que ja eren quadrades de tant ésser sotraguejades. Tant s'havia anat copejant el saltador d'aquell vehicle que el que no podia saltar l'havien de pujar a pes de braços. Les portelles havien caigut a dintre d'un estoig tan fondo que ni amb cercapous es podien treure. De cortinetes no en parlem. Allò, en lloc de cortinetes, eren desfiles destenyides que penjaven com filagarses per on entrava el sol a raig fet. No diem res dels coixins, perquè els hauríeu d'ofendre. Budells, freixura, fetge i estranyes, tot així a la part de fora. I això tocant a l'interior, que si parlem de la vaca, o sigui, el primer pis del moble, allí sí que de sol i pols se n'hi havia anat fent tanta crosta que si l'haguessin pogut treure, el moble hauria anat més lleuger, per repòs dels pobres cavalls que treien forces de flaquesa fent veure que encara eren forts perquè no els portessin els toros. Fora el carter que cobrava per anar a veure aquell trasbals, ningú no anava a veure arribar el cotxe. No hi anaven, primer, perquè ja el veien des del portal de casa seva i ja sabien 8 jorns abans el que tenia d'arribar. No hi anaven, segurament, perquè, si no era un conegut, amb la pols que duia al damunt, tampoc el podien conèixer. I per fi, perquè allí on parava, en aquella planura urbana que per mal nom en deien la plaça, hi queia aquell sol que arribava a fer endarrerir el mateix rellotge de sol, aquell sol que es menjava l'ombra, aquell caliu que s'aguantava com un braser cap per avall en aquell desert de núvols. Aquell jorn, dia assenyalat en què comença la nostra història, com a cas extraordinari, ja feia una hora que s'esperava el nostre cafeter català. Havia deixat el cafè en el moment comprometedor de jugar al mus uns quants camperols. I al deixar l'establiment en el moment solemnial en què estaven reunides les forces vives d'aquell mus, provocava que devia tenir una missió extraordinària. Els jugadors se'n feien creus i els que el veien a la plaça no se'n sabien avenir. «Con Dios!», li deia un veí tot passant. «¿Qué le pasa?» «No res, que me estoy calentando el seso». «En aquesta hora, don Ignacio», li deia un altre, «això, el seso», i no el podien treure del seso. De les voltes al cafè i del cafè tornant a les voltes, estava tan neguitós que fins en contra de la idea va entrar un moment a l'església per fer temps i per matar l'estona. D'aquí va eixir, va anar carrer amunt, es va adonar que l'apotecari tenia un cuc a l'aparador que no se n'havia donat mai. Va anar un xic carretera enllà, fins que a la fi, i amb gran retras, veia la polseguera. Van entrar els 4 cavalls a cops de tralla i de crits, fent rebotre la diligència com si volguessin expulsar-la, i es va parar allí on esperaven, des de que hi havia diligències. De moment, com sempre, no veia res.
El cafeter anava mirant i no coneixia ningú. I si no hi fossin, va pensar. Potser, com que la diligència és una cosa que no t'espera, els haurà escapat. Torna a pensar. I si fos pres? I si l'han conegut? De dalt de la vaca van baixar quatre cames com quatre fundes que les despengessin del sostre. Eren les quatre de la pareja. De dintre va eixir una cosa blanca, però que tenia d'essa negra un cop l'haguessin raspallada, perquè era el senyor vicari. Va eixir un braç que forcejava per a poder obrir la portalleta, que no volia cedir de cap manera. De més amunt, de les golfes, va caure un sac de cuiro blanc, d'on van passar unes quantes cartes, i del mig de la polseguera va arreplegar-les quasi totes al carter i va endur-se-les amb santa calma. Una dona tragué un infant per la portella del cupé, que el va tomar el majoral. Però els que esperava el cafeter devien ésser tan endins que fins que hi haguessin buidat del tot no hi havia esperances de veure'ls. De dintre de tot, un va dir «Ignasi!» I no hi hagué dubte, eren allí. Va baixar un xicot esverat que per l'alçada que tenia devia tenir uns 14 anys. Va baixar una dona tan blanca que sota aquella polseguera lo mateix podia tenir 30 anys que 80 que els que volguessin. I darrere van baixar uns braços que van abraçar el cafeter, deixant-li al voltant de l'esquena dues ratlles de polseguera com un encreuament de ruta. «Ets tu?», va dir el cafeter. «Gràcies, Ignasi, gràcies. Calla, home, només et dic gràcies. Què callis? Aquí a la plaça no diguis res més. Carrega la dona, el bordegàs, i si portes fato o el que sigui, cap a casa. En aquest poble tot té orelles, fins al rellotge de sol». El que arribava va agafar la dona, que anava encesa com un xoriço extremenyo, i el xicot, que anava esverat com si hagués caigut d'una càssia al mig de la carretera. Un farcell que hi devia haver roba i un caixó espès i feixuc que devia anar ple de llibres. I van seguir el cafeter, que se'ls van portar a casa. Un cop a dintre, darrere el cafè, on hi tenien el menjador, els van eixir a rebre la mestressa i la noia de la mestressa, les quals, en veure'ls tan empolsats, no sabien si arribaven unes saques de farina que les havien de dur al graner o tres persones naturals que se les havia de rebre amb modus. «Com ho lleguen?», va dir la mestressa. Quin sol», deia l'arribada. «Calor, verdad? Quin sol! Moltes hores? Aquest sol, i ni un arbre, ni una ombra! Poc progrés, molt poc progrés», va murmurar el català. «Estem conformes, de tot parlarem. Ara, a espolsar-vos i a raspallar-vos, i ja hi haurà temps de lo que siga», va dir el cafeter als seus amics. «La qüestió és haver arribat, que jo prou temia que no poguéssiu». «Gràcies, gràcies», anava dient el català. «Quin sol!», feia ella. «Tinc set», deia el noi. Van donar a veure el bordegàs i se'ls van endur a un patiet que hi havia al costat del cafè, ple de capses de gasoses, d'extractes de cafeteres i de fregalls que ja no servien. I allí l'Ignasi els va repicar com qui espolsa matalassos. I un cop van tornar al menjador, estaven tan canviats que la dona del cafeter es va creure que eren uns altres. Ell, l'arribat, era un home que devia tenir 40 anys. Tenia tipus d'obrer, però escollit. D'obrer de junta. D'obrer català fixat. Dels que van deixant la marca del dit gros a les oficines. Dels que se'n diuen intel·lectuals. Portava el cabell rissat, formant-li un tupé davant del front. Tenia el nas gros, però ben fet. Tenia la boca molsuda, amagada dins d'un gran bigoti. Tenia dos ulls encesos sota l'ombra d'unes grans celles. I el cap, que era estret i enèrgic, s'aguantava sobre un coll llarg on la nou pujava i baixava com si volgués empassar-se-la. Era alt, era magre i ossat, i amb l'impuls amb què es bellugava, se li endevinava energia i en la manera d'estrenyar els llavis un temperament de revolta. Era un d'aquells catalans que vèiem en totes les vagues,
volent convèncer els esquirols i donant coratge en els dubtosos. Un d'aquells que tots coneixem, que tenen més ulls per a llegir que bon ventrell per a pair la lletra. Un predestinat emigrant, un descontent de tot i de tots. Un exaltat que en aquells temps hauria anat amb Roger de Llúria a la conquista de Grècia i que avui ha d'anar amb en Carles Marx a la conquista de les 8 hores. En quant a la seva companya, la Carme, no en tenia res de somniosa ni idealista. Era baixa, un xic grossa i ampla de costats. Era una d'aquelles dones que han vingut en aquest món per ajunyir-se al sant treball i resignar-se a tot el que vingui. Elles esperen el dissabte, que ha d'arribar la setmanada, i de la cuina a l'obrador, ara guisa, ara sorgeix, es belluguen com a formigues. Elles no saben si el seu, una volta fora de casa, és exaltat o és pacífic, si té idees o si no en té, si porta una missió i si no en du cap. Mentre hi ha feina, van tirant. Si el pa no és tou, se'l mengen sec. I si un dia el seu home els arriba fugint de la llei o dels homes, sense preguntar el que passa, més sorpreses que espantades, fan un farcell de lo poc que tenen i emigren seguint el seu home. I tocant el noi, que com hem dit devia tenir 14 anys i que responia per Joanet, arribava tan sorprès, tan foraster, tan fora del niu, que no se'n podia dir gran cosa. Semblava, sí, lluir-li els ulls, brillants i fondos com els del pare, i semblava obrir-los al món amb delit de gaudir de la vida. Però estava tan enlluernat de veure trens que passaven roents, de sentir parlar una llengua que no entenia prou bé, de travessar tantes planures que no tenien fi ni consol, que ho mirava tot esverat. La cafetera, la noia, el seu pare, el sostre, les parets, lo mateix que una cadernera que l'haguessin canviat de gàbia. Ara que ja et tenim a salvo, va dir l'Ignasi al català, i que aquí no poden sospitar ni d'allà on vens ni per què has vingut, deixa que et mostri la casa on viuràs. Fins que puguem i fins que canviïn els temps, i més tard ja parlarem. El català, sense dir res, li va estrènyer la mà i va seguir-lo amb les dones i els nois al darrere. Primer van mirar el menjador, un menjador petit, però endreçat, amb una taula de roure, 6 cadires i uns quants objectes, tan deslligats els uns dels altres que el que s'hi hagués infundat no hauria sabut què hi menjava. Al costat d'un pi margall, posat en un marc de caoba, un retrat del lagartijo, dibuixat, de litografia, fent pendant amb una llumanera una gerra de talavera i a prop d'un porró una botija. Aquí menjarem, digui el cafeter, fins que arribi el jorn, etc. I varen passar als dormitoris. Els dormitoris eren senzills, tot blanc, d'un blanc de casa vella, i 2 sants que segurament se'ls havien descuidat en aquells bons temps de creències. Una pica d'aigua beneita de ceràmica de Terol, que com aquells camps de la Manxa sempre havia estat en eixut. Un llit de matrimoni i el del noi. També havien de dormir aquí fins aquell dia que... etc, etc. Després varen tornar a baixar. Van donar una ullada al cafè, despertant a 2 parroquians que s'havien adormit damunt del mus i se n'anaren a l'hortet, que cregueu que és digne d'ésser descrit. Aquest hortet era exemplar. Era quasi tan exemplar com les novel·les de Cervantes posades en agricultura. D'un aspre terrós de terra de la grandària d'un sedàs, amb un sol pou i una corriola, la família del cafeter n'havia fet un racó que no direm que arribés a ésser aquella horta, la de les Hespèrides, però sí que a Can Talafuente podia passar per un pedaç d'aquella horta de València, tan ponderada com florida. Hi havia poc, però hi havia de tot. 6 cols, 6 bròquils, 12 escaroles, un tancat d'ordi amb 80 espigues, fins blat de moro i fins cigroners, que un bon any tots els cigrons que donessin podrien cabre en una xicra.
però tot tan net, tot tan ben regat, que era l'únic indret del poble on la pols no gosava entrar-hi. A més, 6 arbres, i naturals, i vius i tot, i atrevint-se al seu temps a donar fruita de debò. I allí, al mig, un encanyissat amb un teixit d'enredaderes que donaven tant lo imprevist en aquell Cantalafuente, que era ombra, ombra de verdor que mereixia d'un rètol que digués «Huerto vedado». Sota el dosser van asseure's els dos catalans de la història. Les dones se'n van anar a la cuina, els nois a córrer, i al quedar-se sols, el cafeter va dir al company: «Bueno, estem sols, ja et pots expressar. Vaig saber per la teva carta que tenies de fugir. I com que ja sé que a l'estranger, quan un home és sospitós, sempre el duen de mal borràs. I que aquí caic, allà m'aixeco. I que quan jo tinc un amic, si és de la idea, és tot un amic. Per això et vaig dir, vine i veurem». «Ignasi, tu ets més que un amic, ets un company». «Sóc el que sóc, i explica'm». «Allò com va anar?». «Doncs va anar, ja t'ho explicaré tot, perquè vegis si he complert com ha de complir l'home, que és home». Fi. Fragment del català de la Manxa, de Santiago Rusiñol.